deixar pas a l'amic i poeta Lluís Roda. Gràcies i bona nit. Bona nit. Llegiré dos poemes del llibre Builac d'Amor. Naixen les hores mortes i aboquem als contenidors els nostres fills encara vius. Resta a taula el plat com si no hi fora. En raspallem les dents postisses, les pròtesis de l'ànima. Deixem a la tauleta de nit la dentadura postissa. Oblidem el crim comès, el crim de cada dia. I besem els fills al front i els gitem, assenyalant la pròxima víctima, un bes de Judes. L'endemà, llegint el diari, contrastarem les escales amb el llistat telefònic d'algun amic en comú. Li donarem l'enhorabona pel camí seguit. La vida és com una entrevista que de tant en tant es publica. Mirarem per la finestra per tal de no perdre's res del que passa i plourà dins nosaltres. Després, amb el paraigua a la mà, com un parallamps de la pena, eixirem al carrer de dos en dos, sense fer grups, amb una camisa de força botonada al davant, per dins. Mirarem de no xafar cap toll. Llevarem la barra del cotxe i assumirem totes les responsabilitats. La mort no du sostenidors. De cada semàfor amb roig la veurem passar. De la mà dels xiquets, camí, com cada dia, d'escola. Després, en verd, continuarem. Els cotxes de darrere no ho comprendrien. Camí de la feina. De tant en tant, algú talla el trànsit i hi ha un embús o qualsevol altra excusa. Sísif de casa a la feina, com sirena d'una fàbrica, ha entrat. Sabia que vindria. Com un amant examant que sempre ve, que mai se'n va del tot i que sempre s'està anant. Com qui es troba als peus del llit la poesia, la policia entra sense avisar. Vagareja per la casa i m'obri pas entre les hores. La lluna nova m'il·lumina, camina, potser és una lluna nova. Tampoc saps fer altra cosa. Obeiràs la vida, però la vida no te obeirà. No saben que som mortals. Són com la mirada fixa i comprensiva d'aquella dona del quadre a qui se li gela el cafè. Es trobaran als peus del llit sense saber què fer. Ja no es despertarà ningú als fills. Aquesta vegada la sentiré quan entre. No m'alçaré, no m'enganyarà i callaran les sirenes de la feina a casa.